Va, pues sí, que imagina molt petit de ca meva, amb 14 anyets, i he passat per tres bandes, per Sevilla, per Zaragoza i per Zamora. I jo, pues ara, sí, me fa il·lusió tornar perquè me sent menorquí, vull defensar els colors i tinc ganes de jugar, de millorar amb l'equip i intentar donar-li a la gent del bàsquet que es mereix, no? I com fa 5 anys, el pavelló de Cervera era una festa, pues intentarem que torni a ser el mateix. I bueno, tinc ganes de bàsquet a tope. Pues tinc moltes ganes de fer feina i de millorar dia a dia i ajudant el meu equip a que millori també i intentar arribar a final de temporada en el millor moment possible. Jo me'n recordo de petit que anava amb mon pare i la meva tia a veure el bàsquet a l'ACB i allò era una festassa. I estaria molt bé que enguany que hi hagués una altra vegada un bon ambient de bàsquet i veure la gent xalar en el pavelló de Vintalba.